Nit al paral·lel. No hi ha sortides pel dolor en les autopistes nocturnes, però ahir, de manera imperceptible, pensava en tu i tot s'alleuixava. De matinada, el paral·lel s'obria fresc mentre els operaris passaven les mànegues i jo posava setge al telèfon, a la soledat, una gelatina de fang. Ha estat un hivern incòmode abans de trobar-te, d'esperar notícies per les màquines cruels. Camino pel carrer com un adolescent atònit, escolto les meves passes en el silenci de la nit, Sant Pau, Tàpies, la plaça de la presó de Santa Amàlia, el soroll de les oles, interpreta les dues síl·labes del teu nom. Al revolt de la ronda, els municipals increpen les pobres putes. Encenc una última cigarreta i veig el quart creixent, lluna brillant al teu perfil.